Aquell indret, un dels més cèntrics de la ciutat, hi menaven tota una munió de carrers, amples avingudes, vies de vianants, passejos comercials. Cada punt d'accés a l'extensa esplanada esdevenia el símil de la pota d'un aràcnid, de manera que resseguint el seu camí tortuós, hom assolia el cos concèntric on calia arribar. El paratge era circular. La primera zona, la més extensa, mostrava una aparença freda a causa del paviment dur i gris, però aquesta impressió inicial de seguida se suavitzava perquè la segona zona, que començava a uns 50 metres, la gespa, o en el seu defecte l'herba acabada de segar, de to verd intens i regada amb meticulosa assiduïtat, es presentava com un mantell sedós damunt el qual resultava difícil no llençar-s'hi. I més enllà, al bell mig, construït tal una lleu elevació del terreny, un petit promontori artificial que algun arquitecte amb ínfules de Déu havia fet instal·lar quan va idear els plànols d'aquell parc s'hi trobava a l'edifici. Aquest aplegava una barreja d'estils diversos que el dotaven d'un aire peculiar, entre la intimitat tènue del classicisme més pur i la calidesa forçada dels espais oberts més actuals. Una portalada de dimensions considerables, treballada a base de vidres de colors a imitació dels vitralls més espectaculars de la història, donava entrada al vestíbul, i des d'allà tot de galeries, amplis corredors esclatants de llum conduïen a la nau central. La gent, com corrua de formigues a la recerca de menjar, acudia des de totes bandes de la ciutat, buscant també el seu aliment espiritual. Formaven onades humanes que eren engolides per aquell edifici insòlit, i entremig d'una fauna diversa i embaducada avançava el nostre personatge, a qui encara no he presentat. Ja era hora! Aquella exclamació, que ara per ara desconec amb exactitud d'on prové, va ressonar per cada racó del parc i tothom va alçar la vista, extasiats pel que consideraven un miracle, mentre apressaven el pas per entrar a l'edifici.